Bueno, el que jo us explicaré és un treball més aviat acadèmic, no són experiències meues personals laborals, això és fruit d'un treball de final de màster. Llavors, després de tot el que ens han explicat, jo moltes coses ja les he eliminat i intentaré anar ràpid perquè tinc temps de xerrar amb Gesamí, que ell sí que ens explicarà coses reals que està patint cada dia. I llavors, ens agradaria que hi hagués bastant temps per poder tots xerrar, perquè el dematí no he tingut temps i segur que teniu moltes coses a dir. Llavors, després de tot el que hem parlat, doncs, el problema que tenim realment és l'accés a la terra. Llavors, jo quan vaig estar fent la recerca per saber d'on venia tot això dels bancs de terra i què era, vaig trobar un treball d'un antropòleg que es diu Tomàs García, que ja l'any 1987 va fer un treball que li va encomanar a la Generalitat sobre els bancs de terres, i allí es va quedar, que deia que el mercat de la terra sempre ha estat bastant opac i desconegut, parlava de Catalunya concretament. El problema que s'observa és que el desajust entre el preu de la terra i la rendibilitat d'aquesta coopera en detriment de les millores dels restants factors productius, i una solució a aquest problema seria aconseguir la separació entre l'explotació agrícola i la propietat de la terra. Una mica és el que hem estat parlant, i això pues, ja ho sabíem. Jo diferencio dos definicions de bancs de terres. El que li dic el clàssic, que seria una mica el que fan les afers a França, i els bancs de terres contemporanis, que són els que han sorgit aquests últims anys pel territori, que vosaltres ja deu conèixer algunes experiències, que després parlarem, que bàsicament són bases de dades públiques que recullen informació de finques abandonades, que els propietaris posen a disposició de qui les vulgui treballar, i també recullen la informació de les persones, associacions, cooperatives o qui sigui, que demano terra per treballar. Senzillament és això. Però bueno, per muntar això pues, haurem de fer molta feina. Llavors, aquí afegeixo una mica de parlar sobre el concepte, perquè haureu vist que hi ha llocs on un banc de terres no es diu banc, sinó que es diu fons o borsa. En principi tots són sinònims. El que en alguna xerrada i així, doncs, alguna persona d'Unió de Pagesos va fer el comentari de que banc doncs, era un concepte una mica negatiu per parlar d'una cosa d'esta mena, que jo crec que no. Per tant, qualsevol de les tres doncs, és igual de bona per parlar d'això, i si la finalitat és esta. Llavors, els tipus de bancs de terres que trobem aquí estan classificats per l'escala regional. N'hi trobem que són estatals, com podria ser la borsa de terres de Portugal o la de França, els autonòmics, com podria ser el cas de Galícia, els municipals o comarcals. Jo sempre fico el d'ull de cona, ja que ja no existeix, però va ser un banc de terres local d'èxit, que després ho explicaré, i el banc de terres del Bierzo, que sí que està funcionant i funciona molt bé. També trobem els bancs de terres de cooperatives, com ara Fruits de Ponent, Unió Corporació Alimentària. Estos no tenen per què anar en la línia de el que avui estem parlant. Podria ser una altra cosa més industrial. Però bueno. I els d'associacions com Red Terrae o Terra Franca, que ja n'hem parlat, la xarxa de custòdia del territori, hi ha 50.000 exemples. Crec que em saltaré això, perquè és molt llarg d'explicar, però això ja us ho passaran. És un cas d'un banc de terres nacional que s'ha ficat en marxa fa pocs anys, que sembla que està funcionant. Això veu del banc de terres de Galícia, com també veu del banc de terres de Galícia el del Bierzo, perquè estan pues, territorialment molt a prop i uns han begut dels altres. Llavors, passo de llarg perquè tindré més temps per altres coses. Com que el que volem és parlar de qüestions locals, doncs una mica parlarem del Bierzo, que se va crear l'any 2013, és molt jove, però està funcionant a tota pastilla. Ells aposten per l'agricultura com un sector estratègic de la seva economia, cosa que ens podríem aplicar aquí, i volen combatre el progressiu abandonament de l'activitat agrària i afavorir el relleu generacional. Ells comparteixen els mateixos problemes que tenim aquí, igual com a la resta del territori.
naix sense suport jurídic. Quan dic sense suport jurídic, vull dir que no hi ha una llei darrere que hagi establert que s'hagi de fer un banc de terres. O sigui, és un banc de terres que ha sorgit de baix a dalt, com dic aquí, de l'autogestió local. Ells, però, reben suport econòmic de la Diputació d'allà, cosa important, perquè sense suport econòmic és molt difícil que funcionin els bancs. Col·laboren en la Universitat de León, que els ha creat un sistema d'informació geogràfica amb un software lliure per controlar el parcel·lari. El projecte va lligat a la recerca de nous canals de comercialització, que d'això potser no n'han parlat gaire, però és important, i fan moltíssimes accions com Apostando por el Bierzo Naturalmente, que el que fan és promoure els productes dels pagesos que estan al banc de terres, i el que fan és ficar estanteries i així a totes les botigues de la zona, i es veu que en poc temps han passat de tindre 10 a tindre per tot arreu, i que el producte es consumeix, o sigui, no estan perquè sí. Poso una mica paraules clau perquè us veuen sonant. Pues ells el que fan és aportar seguretat i confiança a les dues parts. Això és important, lo de la seguretat i la confiança, pel tema de, ja ho puc dir ara, que el problema dels bancs de terres que estan funcionant ara o que estan intentant funcionar és l'oferta de terra, no la demanda. O sigui, molt al contrari del que es pugui pensar, sí que hi ha molta gent que vol ser pagesa, per molt dur que pugui semblar. El que no hi ha és terra. Per què? Perquè els propietaris moltes vegades són gent molt gran que estan molt aferrats a la seva terra i estan molt, molt aferrats a la propietat. Llavors, els hi costa barbaritats ser capaços de deixar la terra, sigui rebent una contraprestació o no. Els hi costa molt que una altra persona que no sigui de la seva família entri a treballar a la seva terra. Llavors, ells el que estan fent és fotre's un curro del 15 d'anar. Segur que tenen com una caravana, com la caravana de l'amor, que van per tots els pobles i són... Això no us ho he dit, no sé si està després, però van ja ubicat. Ah, mira, està aquí. Fan bolos, o sigui, són tres persones al banc de terres, perdó. Són una persona que és administrativa, un tècnic i una jurista. Fan més hores que un rellotge, pugen a la caravana i se'n van pels pobles a explicar a tothom què és el banc de terres, què es pot aconseguir deixant la terra a altres persones que la cultiven, se'n van a la casa de la gent, els deixen tastar les seues castanyes, el seu vi, el seu no sé què, fins a les tantes de la matinada, de la matinada no, de la nit, explicant. O sigui, no és fàcil, ni ningú ha dit que sigui fàcil ni senzill. Una altra cosa important, fan formació als usuaris, quan dic usuaris vull dir als nous pagesos, formació perquè hi ha molta gent que es vol dedicar a l'agricultura però no està formada en aquest sector, no serà perquè no hi ha oferta, però a vegades allò que t'agafa un rampell i dius ara vull ser pagès, això no sol funcionar a no ser que tinguis darrere un recolzament tècnic important, i ells ho fan, fan moltes xerrades, tallers per explicar-los com cultivar, com ho han de fer funcionar. Bueno, un altre tema important, són molt àgils amb els tràmits. O sigui, un banc de terres doncs, requereix una sèrie de tràmits que si els fem lents, com seria el cas d'un banc de terres com el de Galícia, que entre que tu demanes una terra i te la donen poden passar 6 mesos o més, i pot ser que no te la donen. Ells intenten ser molt àgils perquè vagi funcionant i que la locomotora vagi tirant. Llavors també parlen d'un tema interessant, que és que per obtenir ajuts a la instal·lació, en un acord de cessió, el nou pagès ja en té suficient. O sigui, ja pot rebre l'ajuda encara que la terra no sigui propietat seva. Això és un tema interessant a tenir en compte, perquè si no podem rebre les ajudes, doncs potser una primera instal·lació serà complicada. Col·laboren molt en les IGPs i en les denominacions d'origen, com ha de ser, me sembla a mi, en tots els agents del territori i més en ells. I unes quantes dades. El primer any de funcionament van incorporar 700 parcel·les al banc de terres. Això és una barbaritat. Si ho comparem amb la Selva del Camp, que és un banc de terres que està en funcionament des de fa un any al Baix Camp,
que el primer any van incorporar una parcel·la. Bueno, ara en tenen 4 o 5. I tenen un acord de cessió, però bueno. I van signar 115 acords de cessió el primer any, el 2013. El 2014 en van signar 176 i el 2016 239. I només entre un 2 i un 3% dels acords han fracassat. També hi ha fracassos en els models que funcionen. Traduït a hectàrees? No tinc les dades, però els hi podem demanar perquè són gent... No. A veure, al Bierzo són minifundis, igual que aquí. O sigui, és igual que aquí. Són crec que la majoria dels Bierzo són de menys de 2 hectàrees. Són molt petites, sí. N'hi tenen alguna de gran, de fruiters o de vinya, però n'hi ha que són, o sigui, la majoria són molt petites. I escampades, clar. Vull dir, això és una feinada. Imagina't el tècnic que ha d'anar a valorar les finques. I ho fan. Parlaré una mica, del Banc de Terres d'Ulldecona, que a mi m'encanta parlar del Banc de Terres d'Ulldecona, que no existeix, que es va crear l'any 2008. O sigui, se va crear l'any 2008, també doncs, va agafar la idea del Banc de Terres de Galícia, que ve de l'any 2007, i allí hi havia un regidor d'agricultura que va dir anem a fer un banc de terres, va contractar una tècnica, i tenien un doble objectiu, ja evitar l'abandonament del camp i facilitar l'accés a la terra pels joves. En aquest cas era per joves. És igual, per joves, que en aquest cas era així, però podria ser per tots, en qualsevol banc. També doncs, sense suport jurídic, sorgís de l'autogestió local, també era un funcionament molt senzill, prioritzaven els cultius ecològics, però no era excloent això, és a dir, si tu anaves a treballar a una terra abandonada, si no ho fes conreu ecològic també te la donaven, perquè prioritzaven que es treballés la terra. També formava part, si és que em recorde molt el del Bierzo, formava part també d'un projecte de regió en col·laboració amb altres agents del territori, fent accions paral·leles com recuperació de varietats de vinya, fent un mercat agroecològic, del camp a taula, aula, camp i taula, que anaven a les escoles a explicar als nens què és un pagès, què fa, més important per revaloritzar aquesta professió. Bueno, aquí ja ho posa que actualment no existeix, funcionava molt bé, però clar, el regidor aquell en qüestió, al cap de 4 anys, van haver eleccions, les van perdre, el regidor va deixar de ser regidor i el Banc de Terres va desaparèixer. Això és un problema també. És a dir, fem un esforç molt gran per posar en marxa una maquinària d'aquest tipus, en els problemes que te trobes de reticències, de crear una base de dades, de posa-la al dia, de vés a marejar la gent i explicar-los el projecte, i quan ja tens molta feina feta de conscienciació, canvia el polític i desapareix el projecte. Això ho hem de tindre en compte, perquè això passa cada 4 anys. Llavors hauríem de buscar la fórmula perquè això fos algo en prou entitat com perquè no passés això. Si no, doncs ens perdrem. Bueno, passo. Les cooperatives, que l'altre dia no sé qui xerrava, que em dius que les cooperatives ja fan coses per evitar l'abandonament i ells ja treballen. Sí, ells tenen moltes eines per evitar l'abandonament, però jo els casos que conec, la majoria el que fan és contractar treballadors. O sigui, la cooperativa mateixa agafa les finques abandonades dels cooperativistes grans, veig que ja s'han jubilat, contracten peonatges i els fan treballar la terra. Això no és ser pagès. Jo crec que hi ha una diferència entre això i ser pagès. Però bueno, seguir això, aquí això ho teniu. Els de les associacions, que també m'ho saltaré perquè ja han parlat de Terra Franca i així. Llavors, què passa? Arriba l'any 2016 i jo no sé què va passar, aquí n'hi ha que estan creats el 2016 i que estan creats abans. Però tot això és un llistat de bancs de terres que ja s'han posat en marxa. Això és una barbaritat. N'hi ha molts, moltíssims. És una passada. Jo crec que
que són molts esforços, molt petits, en molts petits projectes, que potser si es fes d'una manera més global podríem tindre més força. Llavors, aquí doncs, explico que arran d'una jornada de PAT que es va fer l'any passat al març a la Selva, perquè s'havia creat el Banc de Terres de la Selva, ens vam trobar molta gent allà i arran d'aquell dia, això ho poso perquè jornades com la d'avui serveixen per a alguna cosa, que a vegades vas a una jornada i marxes i dius, bueno, arran d'allí va sorgir el Banc de Terres del Priorat, que s'està creant ara, i el Banc de Terres del Baix Camp, que us explicarà el Gesamí. Per tant, jo crec que sí, que serveix per alguna cosa això, i potser d'avui també surten altres accions importants. Per tant, totes aquestes dades han de ser un motiu de reflexió pels gestors del territori i del sector primari, perquè les dades és que són... Bueno, és que a vosaltres no caldria que us la posés, se la podria haver tret, i és que els partits polítics, doncs, d'un temps cap aquí, esteu o estan mostrant interès sobre això, cosa que fa 2 anys enrere no sabien el que era un banc de terres. Ara sí, hòstia, la CUP, qui deuen ser estos de la CUP? Bueno, Esquerra sembla que també, no sé exactament, no conec els interessos. Llavors, ràpidament, els reptes dels bancs de terres en general, quins poden ser? Pues, reduir les dificultats d'accés a la terra, aturar l'evident abandonament de l'agricultura i la pagesia, que això va en relació amb el que deia, no sé si ho deia la Vanessa, que és important treballar la terra abandonada, però que potser és més important que no se n'abandono més, perquè clar, això és un procés que no pare. Si és més interessant treballar una terra que no s'arriba a abandonar que haver de recuperar una que ja està abandonada perquè costa molt més. Mantindre i recuperar cultius, conservar les funcions dels sols, molt important, perquè si no passa el que passa en l'especulació. És un sistema de gestió sostenible del territori, també un repte és la recuperació del sector primari i creació de nous llocs de treball. Llavors, ràpidament, si nosaltres som un tècnic o un regidor d'un ajuntament o d'un consell comarcal o d'un SIGO i volem posar en marxa un banc de terres, jo ara això crec que m'ho saltaré perquè si no no podrà parlar gens a mi, però haurem de tindre en compte moltes coses. Sobretot no féssim un copiar i pegar, perquè no funciona. Cada territori té les seues peculiaritats i les seues especificitats. No és el mateix el Priorat que el Baix Camp. Estem al costat. I evidentment, ostres, les terres que hi ha aquí no tenen res a veure en com és la nostra estructura. Per tant, si aneu a fer un banc de terres haureu de prendre moltes decisions abans. No féssiu la pàgina web, per favor, sense un contingut, perquè te trobes que hi ha pobles que han fet bancs de terres i han fet una pàgina web. No hi ha contingut. I això és un problema, perquè això no genera seguretat. Això el que genera és inseguretat. És a dir, com jo he de confiar en una gent que gestionarà la meva terra si no hi ha contingut? Més val no fer res que fer un malament. Jo ho veig així. Després, si com era, discutim. Haurem de decidir quin tipus de terres volem incloure, perquè clar, tenim terres públiques, tenim terres privades, tenim terres forestals, agrícoles, periurbanes, podem fer horts, podem fer moltíssimes coses, però han de prendre decisions abans, perquè la gent ens preguntarà i no ens podem quedar així. No sé, no, hem de saber. Jo li dic determinar la filosofia del banc de terres. Per determinar la filosofia del nostre banc de terres haurem de fer una diagnosi territorial, per molt senzilla que sigui, o sigui, s'haurà de fer. Ja n'hi ha moltes de fetes. Arropleguem alguna cosa que ja ho he fet. Mirem a veure per què s'abandona la terra. Perquè si resulta que és tan complicat treballar-la, a veure qui el fem anar a treballar allà. Si jo no hi aniria, potser un altre tampoc. O sigui, hi ha terres que és molt difícil que les tornéssim a posar en marxa perquè, ostres, costen molt de treballar i la productivitat és molt baixa. Per tant, ojo, a veure on enviem a la gent. Estiu adormint, no? No.
això ho poso perquè jo crec que és important fer un... Quan sapiguéssim les terres que tenim abandonades al nostre municipi o al nostre, el que sigui, és igual, comarca o província, o més igual a mida, que estaria bé saber-ho per anar a buscar també els propietaris, que no siguen ells els que vinguin perquè no vindran, hauríem de fer, de conèixer la idoneïtat de les finques que tenim, perquè si no podem ficar gent en un marrón. Llavors, hem de conèixer. Jo, quan vaig fer el meu treball, vaig determinar els teus paràmetres, perquè jo treballava a Vandellòs i allí doncs, teníem uns factors limitants. Cadascú tindrà els seus factors limitants. Doncs, en un lloc que hi ha molta aigua, doncs, l'aigua no ho serà. Allà no n'hi ha, per tant, és un factor limitant. No us ho explico més, però entenc que doncs, podríem fer una cosa semblant a això. Un mapa de la nostra zona a treballar, on les finques tenim localitzades les finques i sabem la idoneïtat que tenen per treballar-les, perquè les més idònies doncs, són les primeres que tindran sortida i a veure què fem amb les que no ho són tant, que potser tenen altres sortides. Llavors, quan ja està en marxa el banc de terres, doncs, serà això, elaborar la base de dades per crear ofertes i demandes, que això és un registre. Molt important, jo crec, serà fer la recerca dels propietaris i difusió del projecte per captar usuaris. La difusió del projecte sembla una rucada, però no ho és, perquè a vegades se fa amb molta il·lusió, però la gent no ho coneix. Si la gent no ho coneix, que és la matèria que tenim per treballar, que és la gent, com per exemple el Banc de Terres del Baix Camp, jo em trobo que ho xerrem i no es coneix. Encara no està. Encara no està, però, hi ha, però els gestors del territori potser sí que haurien de saber què s'està fent. No, home, que no... No enrotllo. Però vull dir, encara no funciona, però per començar a fer este run-run, que ha d'anar de baix cap dalt, pues, si ha de ser un projecte d'èxit, també ha de començar ja. I no tot ho pots fer tu, que és el que et deia jo abans. I és una qüestió d'una voluntat més profunda, em sembla a mi. Si tenim ofertes i tenim demandes, doncs haurem de ficar en contacte els oferents i els demandants, que això ja és el sumum i la culminació d'això. Que els demandants poden ser pagesos que volen augmentar la seva base territorial o nous pagesos. I al final signem un acord. No entraré en els tipus d'acords. Hi ha bancs que fan acords de custòdia territorial i agrària, o hi ha que fan acords de cessió sense intercanvi de res, hi ha que fan un petit lloguer. Això ja es veurà. I a vegades doncs, els bancs ho deixen en mans de l'oferent i el demandant. Només fan un acompanyament. I dic això. Ara mateix, mira que això m'ho salto també, i paro ja de parlar. Bueno, espero que, és que us voldria explicar moltes coses, però vull que xerréssiu altres també. Si teniu preguntes, us podria explicar del Banc de Terres de la Selva del Camp, que és este que es va crear l'any passat. És un municipi que està al costat de Reus, petit. Que bueno, pues això també té un regidor d'agricultura i va dir, vinga, anem a fer un banc de terres. Pues és un projecte molt xulo, però no té moviment. No té mitjans, no té recursos, és el regidor que s'ha il·luminat i el Jordi Vinyals. Una noia administrativa que està a la porta de l'Ajuntament, que igual li vas a posar una queixa perquè no va a la farola del teu carrer, que vas a oferir una terra, que vas a demanar un ajut per no sé quantos, o sigui, aquella noia fa 500.000 tasques, doncs si li ofereixes terra o apunta, ja. Són els mitjans que tenen. Això és un banc de terres? Ell diu bossa. Bé, és veritat. Això és una borsa de terres? Jo crec que no. És un projecte, potser, o és una idea, però ha de ser una altra cosa. Bueno, no, s'ha de valorar, diguem-ne, que com a mínim hi ha interès. Sí. Sí, clar. Jo ho valoro molt i a més és que en té moltes ganes, però sense mitjans
No podem fer res, és que no dona. Sí, tenen lo, no sé què li explicava, tenen lo guardaterme, lo guardaterme és un de la brigada, que pues, igual se'n va a veure un abocament il·legal de runa no sé on, com a lo millor l'envien a mirar si una finca està abandonada, que fa també 50.000 coses. Bueno, sí, és un començament d'algo, i ara que comenceu del Baix Camp, pues, igual no, se pot incorporar i fer la cosa grossa. Però jo arribats en este punt, després de pegar-li moltes voltes, me sembla que els bancs de terres locals d'un municipi queda molt just. Han de saltar en una escala superior. No sé si ha de dir-me. Jo crec que han de saltar en una escala superior perquè me sembla que ja ho han superat. Molts municipis, i vosaltres esteu interessats en això, ni tenen, però quan vas a buscar informació o truques, o ningú se n'encarregue, o no saben de què va, o... Bueno, 50.000 casuístiques que mai he trobat jo, o com lo del Garraf, lo banc de terres del Garraf, que potser el coneixeu. Jo quan vaig estar fent el projecte vaig trucar, vaig aconseguir parlar amb la tècnica, però es veu que allò era una ajuda del SOC. Quan van tindre l'ajuda del SOC hi havia banc, quan se va acabar l'ajuda del SOC se va parar el banc. Pues a lo millor ara els hi tornen a donar l'ajuda i pues, potser ho reprendran. En el temps que va funcionar pues, van fer uns tallers, una formació d'agricultura ecològica, ho va fer una sèrie d'alumnes, que crec que eren gent aturada, van agafar una finca i la van començar a treballar. Clar, jo no sé si això és un banc de terres o és una acció puntual per recuperar una finca, que també està bé. Va vindre era l'alcalde d'Òrrius, que va vindre a Reus. També tenen un banc de terres, tenen un acord. Està molt bé, està molt bé. És que està superbé, però vull dir, anem a ja, potser, a fer un salt més cap allà, i totes aquestes accions tan diminutes que estan molt bé, anem a fer-les una mica més grans, perquè és que en este pas, potser el punt de no retorn ja l'estem a punt d'enxampar, que ja fa temps que parlem, no? Que estem a punt d'arribar a que potser ja no ho recuperem. Pues, si no fem un salt, com el del Baix Camp, que ha fet el salt cap a la comarca, pues potser no me'n sortirem. Sí, sí que me'n sortirem. No vull ser pessimista. Però ho dic perquè jo no sé qui sou, llavors jo no sé si sou regidors d'ajuntaments o així, però potser aneu ajuntant ja en altres, i si us reuniu i aquestes coses en altres gestors i així, pues, aneu passant el ronron cap amunt i fem una mica de salt, i el pròxim dia convidem a la Meritxell Serret, i que ara el dia 8, no sé qui li explicava, fan una jornada de bancs de terres al Caixa Fòrum, que potser us pot interessar, ja us, bueno, tu tens, no? Ja, que vindran a xerrar del de Galícia, d'Astúries, de Safers, de Terra de Lien... Bueno, això pot ser el boom. Aquí ja la Meritxell lo posa en marxa i el Banc de Terres català, segur. Bueno, deixo xerrar el Gesamí i a veure si... Sí, si voleu, tema preguntes, i si els esperen després, sí. Gesamí... Jo havia posat al final unes reflexions per poder dinamitzar una mica, però no ho poso perquè... Després les posem, sí. Les farem com un grup específic de bancs de terra quan ho explicava abans. Gràcies per escoltar-me.